Tot seguit, la Rita, militant d'Endavant Gràcia i dels moviments socials del barri, i el Juan, treballador social i militant de la COS, faran un Parlament i llegiran el manifest unitari de l'esquerra independentista. Bona nit. La situació que hem viscut aquesta tardor va més enllà d'una mala gestió d'una pandèmia. Els governs, venuts absolutament als interessos dels privats per seguir acumulant beneficis, per seguir especulant amb les nostres vides, ens estan enfonsant en la més absoluta misèria. Però malgrat tot, malgrat que molta gent porti des del març sense veure un euro, malgrat no ens estiguin pagant l'atur ni els ERTO, que ens la juguin en pàgines web que es bloquegen per demanar minses ajudes, que condemnin el sector de la cultura, que les treballadores dels serveis públics no donin abast, ni a les escoles, ni als centres de salut, ni als serveis socials. Malgrat tot, nosaltres seguim mobilitzades, perquè ara és més necessari que mai que ens organitzem, que protestem, que mostrem que hi ha una altra manera de fer les coses, que hi ha una altra manera de viure. Aquest cap de setmana ho hem vist amb el jovent, que dissabte sortia als carrers defensant un lleure segur. I diumenge donava un primer avís a un govern municipal que pretén clausurar el casal popular Tres Lliris. Però ho veiem diàriament amb el moviment per l'habitatge, que aquesta tardor ja ens ha convocat amb més d'un centenar de portes a Barcelona. Més d'una mobilització al dia en una sagnia sense precedents. Totes les administracions han intentat posar-se la medalleta. Des de la regidora d'habitatge de l'Ajuntament, amb els seus videoselfies, fins al Pablo Iglesias, dient que havia aturat els desnonaments amb una moratòria mentida, passant per Pere Aragonès venent-nos un decret farsa que només diu que s'apliqui una llei que ja existia. I mentrestant, els Mossos a fer fora la nostra gent de casa seva. Tot això mentre ens segueixen repetint una i una altra vegada que ens quedem a casa. Quina contradicció, no? Saludem, doncs, amb valentia els centenars de persones que cada dia posen els seus cossos davant les portes per evitar els desnonaments. Elles són les que garanteixen realment el dret a l'habitatge. Partint-se la cambra amb els Mossos d'Esquadra, elles són les que necessiten ser aplaudides aquesta tardor. És urgent que s'aturin tots els desnonaments i que se suspengui el pagament de lloguers i hipoteques fins la fi de la crisi sanitària com a mínim. Però no tothom s'està empobrint en aquesta crisi, Rendistes, elèctriques, Agbar i les diverses companyies de telecomunicacions es freguen les mans davant l'augment de consum. Guanyen milions a costa nostra i fan negocis bruts amb els nostres polítics corruptes. Però com volen que paguem cada vegada més pels serveis bàsics si ens estem quedant sense feina, si ens abaixen els sous o no ens paguen les prestacions? És urgent garantir l'accés gratuït a llum, aigua, gas i telecomunicacions mentre duri la crisi. Durant l'estat d'alarma, amb el tancament de les escoles i diversos serveis sociosanitaris, les tasques de cures habitualment dutes a terme des d'aquests espais les han hagut d'assumir les famílies, i en elles, majoritàriament les dones, afectant clarament a la seva salut, a la seva vida laboral i al seu benestar emocional. No podem treballar i tenir cura de la nostra gent al mateix temps. No pot ser que davant d'aquesta situació ens facin triar entre renunciar al nostre sou o renunciar a tenir cura dels nostres fills i filles i la nostra gent gran. Calen permisos de feina retribuïts per als i les treballadores amb gent a càrrec. Perquè nosaltres, les treballadores, ens estem deixant la pell en aquesta crisi. Perquè les que estan aguantant les escoles, gestionant els centres de salut i treballant incansablement a les UCIs. Les que mantenen els espais nets i segurs per evitar contagis. Les treballadores de l'atenció domiciliària. Totes elles són les verdaderes heroïnes del temps que ens ha tocat viure. Elles no volen aplaudiments, volen que blindem la sanitat pública. Així com hem vist amb la lluita al carrer de les metges residents. Aplaudim-les fort i acompanyem-les als carrers, en cada lluita, perquè no ens treguin ni ens retallin mai més els serveis públics, perquè és urgent posar tots els recursos assistencials i sanitaris privats sota control públic. Però és que només cal veure la ciutat en la que vivim.
amb serveis socials externalitzats, infrafinanciats i amb condicions laborals lamentables, amb empreses que generen beneficis a costa de la misèria de la gent. Si sumem que al llarg d'aquesta crisi la improvisació administrativa i l'evidència de la manca de recursos ha estat a l'ordre del dia, arribem a un nou límit de l'absurd aquesta setmana. I és que, mentre hi ha persones que no cobren els ERTO, mentre hi ha persones que no tenen accés a un contracte laboral, però per què? Perquè una llei d'estrangeria racista no els ho permet? Poble Sec desallotjava el banc d'aliments de la xarxa de suport que oferia menjar a més de 500 famílies. És evident, un cop més, que cal invertir en recursos en els serveis socials i abolir la llei d'estrangeria d'una vegada. Fa temps que sabem que no hi ha vida digna possible dins del capitalisme. Però per això cal que ens organitzem per derrocar-lo. Cal que sortim al carrer i cal que ens esforcem al màxim. Carrer a carrer, barri a barri, poble a poble, omplim els països catalans de determinació contra aquest sistema ferotge que ens vol silenciades, soles i amb el cap cot. Que la crisi la paguin els rics. Als països catalans hi ha una altra manera de viure i la lluitarem.